Hola, molt bona tarda. Nova sessió del cicle Terrassa en òrbita. Empresaris i investigadors s'han trobat a la UPC per apropar projectes i analitzar com connectar la innovació amb el món empresarial. Us ho expliquem de seguida, primer altres titulars d'avui dimecres. Han començat les obres per construir un nou vial d'accés al parc de la Llar. La nova calçada d'entrada al polígon industrial s'executarà en 8 setmanes. Els tècnics preveuen que no hi haurà restriccions de trànsit. La Fundació Mapfre ha portat a Terrassa la caravana d'educació viària que recorre 12 municipis de Catalunya. Estarà instal·lada tota la setmana a la Plaça Nova i per ella hi passaran 500 escolars. El religiós Jaume Puig i Mirosa serà beatificat diumenge a Tarragona amb 22 persones més de la diòcesi de Terrassa. Coincidint amb aquest procés, la Fundació Torre del Palau ha presentat un llibre sobre el beat terrassenc. L'edifici Gaia de la UPC acull avui una nova jornada entre empresaris i investigadors per analitzar com el creixement econòmic ha d'anar lligat a la innovació i la recerca. La iniciativa s'emmarca en la tasca del Parc Científic i Tecnològic Orbital 40, entorn en el que l'Ajuntament col·labora amb la UPC i el LAITAT, centres que han posicionat Terrassa com la segona ciutat catalana amb més grups de recerca. El coneixement s'enforteix quan es transmet. Partint d'aquesta base, aquest dimecres s'han trobat empresaris i investigadors en una nova sessió del cicle Terrassa en òrbita, que en aquesta ocasió s'ha centrat en connectar la innovació. L'objectiu de la jornada, que ha tingut lloc a l'edifici Gaia de la UPC, ha estat fer visible la innovació tecnològica que es fa a Terrassa, posar en contacte els agents d'R+D de la ciutat amb el teixit empresarial i donar a conèixer aquesta potencialitat per convertir-la en un dels principals pols d'atracció de l'àrea del Vallès. I hi havia una frase que es deia abans, el buen paño en el que se vende. Escolti, vostès i jo sabem que això ja no és veritat. És important que el buen paño, la bona recerca, la bona activitat de recerca, es posi en contacte amb les empreses i que hi pugui haver-hi un intercanvi fluid entre vostès i nosaltres. El que pretén és augmentar la competitivitat de les empreses. Com? Intentant que nosaltres, els que estem aquí i els que estan allà, asseguts ara a les cadires, puguem tenir relacions fluides, relacions directes, dinàmiques, per tal de ser més competitius. Que quan aquesta maleïda crisi ens superi, o la superem nosaltres amb ella, la ciutat de Terrassa, l'empresariat de Terrassa, els grups de recerca de Terrassa, tot allò que belluga, doncs estigui ben preparada i a punt per ser de les primeres ciutats que diguem-ne, brilli i llueixi en aquest sentit. La trobada ha permès apropar una vintena d'empreses amb els responsables de 16 grups de recerca de la Politècnica i de 3 de les 5 àrees de recerca i desenvolupament del Centre Tecnològic LAITAT. El programa ha comptat amb breus presentacions públiques de projectes exitosos en diversos sectors, així com entrevistes de 15 minuts entre els participants mitjançant una plataforma de networking directa. La iniciativa s'emmarca en la tasca del Parc Científic i Tecnològic Orbital 40, entorn en què l'Ajuntament de Terrassa col·labora amb la Universitat Politècnica i el LAITAT, centres que han posicionat Terrassa com la segona ciutat catalana amb més grups de recerca de la xarxa Tecnio de la Generalitat de Catalunya. L'associació ACTE ha presentat aquest dimarts el seu pla de mandat. L'entitat engloba diferents territoris amb interessos en el tèxtil. Sota la presidència de Terrassa, l'objectiu serà donar un nou impuls al sector a nivell europeu. El tèxtil del segle XXI tindrà fronteres més difuses i haurà de cooperar amb altres sectors. Així veu el futur més immediat Amadeu Aguado, president executiu d'ACTE, l'Associació de Col·lectivitats Tèxtils Europees, xarxa que presideix Terrassa des del passat mes de setembre. A la presentació del pla de mandat d'ACTE per als propers 2 anys, Aguado ha destacat que el màxim objectiu és el renaixement del tèxtil europeu i que caldrà seguir 2 eixos prioritaris: intensificar la dinamització de la xarxa i dels seus membres, així com reposicionar la marca ACTE i enfortir el seu lideratge. Hem volgut començar per posar l'accent en l'objectiu, perquè hi ha prou indicis com perquè puguem dir que el tèxtil té més futur que mai i que en els propers anys prendran forma les oportunitats que ens permetran fer un salt endavant extraordinari. Per accelerar el camí cap a aquest futur, necessitem que la xarxa ACTE s'orienti també cap al futur i faci una mutació, com l'està fent el propi sector tèxtil.
El també tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i Innovació ha detallat el full de ruta d'acte en el marc de la celebració de la primera activitat del cicle Terrassa en Òrbita. Aquestes sessions se centren en l'anàlisi de la innovació i estan organitzades per l'Ajuntament de Terrassa en el marc del Festival TNT. La d'aquest dimarts ha comptat amb la taula rodona Teixim la innovació, teixim el futur. José Antonio Guerrero ha estat l'encarregat d'una ponència sobre innovació i canvi en els mercats tèxtils europeus. L'expert en màrqueting ha analitzat els efectes de la crisi en aquest sector i ha destacat que els propers 10 anys estaran marcats pel retorn de la producció asiàtica i per la innovació i especialització de les empreses. Continuen les compareixences d'exdirectius de caixes catalanes al Parlament. La Cambra Catalana segueix amb la comissió d'investigació sobre les possibles responsabilitats en l'actuació de les entitats financeres. Aquest dimarts ha estat el torn de Francesc Estals. L'expresident de Caixa Terrassa ha dit sentir-se avergonyit per la crisi que ha portat a la pràctica desaparició de les caixes. Això sí, ha repartit la responsabilitat de tot plegat entre directius, reguladors i societat. Segons ha explicat, Caixa Terrassa era una entitat petita i es veia obligada a seguir les pautes que marcava el sector. Una conclusió clara que ens permeti analitzar què ha passat. Vostè va ser president... I dedicarem l'entitat número 26 o 25 del rànquing d'entitats d'Espanya. Si miràvem el volum de dipòsits administrats, sobre un 100%, la Caixa de Pensions era la primera d'Espanya, tenia un 19,7, no arribava al 20, però per poc, és a dir, la cinquena part, i nosaltres teníem el 0,97%. Per tant, d'alguna manera, nosaltres ens veiem obligats a moure'ns com anava tot el sector. No podíem, érem massa petits per anar contracorrent. Ja s'ha començat a construir un nou vial d'accés al Parc de la Llar, a Can Parellada. La nova calçada d'accés al polígon industrial s'executarà en 8 setmanes i tindrà un cost de 25.300 euros. Els tècnics preveuen que no hi haurà restriccions de trànsit, tot i que hi haurà alguna modificació. Han començat les obres del nou vial d'accés a la zona comercial coneguda com a Parc de la Llar, al polígon industrial de Can Parellada. La Generalitat de Catalunya, administració titular de l'autopista C58, va autoritzar les feines el passat divendres. Els treballs consisteixen en la construcció d'una calçada entre l'inici del ramal d'accés a l'autopista des del sentit nord al marge oest de l'Avinguda del Vallès i el tram final del carrer Satur. D'aquesta manera es vol facilitar el canvi de sentit als vehicles que ascendeixin pel marge dret de la riera per tal que es puguin incorporar a la calçada lateral en sentit descendent i servir així d'accés als diferents comerços existents en aquesta zona. El projecte inclou també la senyalització informativa corresponent. Les obres s'han adjudicat a l'empresa Infraestructures, Serveis i Obres del Vallès Societat Limitada per un import d'uns 25.300 euros. El termini d'execució és de 8 setmanes. No es preveu que els treballs generin cap restricció de trànsit, malgrat que provocaran un estretament de la calçada tant al ramal d'accés a la C58 com al carrer Satur. L'obra té un caràcter provisional perquè a llarg termini es preveu reconvertir l'ordenació de la circulació a l'Avinguda del Vallès de manera que cadascun dels laterals serveixi només per a un sentit de la marxa. Per dur a terme aquesta reordenació, però, cal disposar de més ponts sobre la Riera de les Arenes i, per aquest motiu, l'actuació no té data prevista. Ajudar els escolars a tenir una bona conducta viària és l'objectiu de la caravana de l'educació viària de la Fundació MAFRE. Terrassa acollirà aquesta iniciativa a través de la qual els joves rebran diferents sessions teòriques i pràctiques. La Fundació MAFRE ha portat aquest any a Terrassa la caravana d'educació viària que recorre 12 municipis de Catalunya. Estarà instal·lada tota la setmana a la plaça del Vapor Gran i per ella hi passaran 500 escolars. L'han estrenat els alumnes de 6è de primària de l'escola Isaac Peral, que han rebut la visita de la tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria. Com a les autoescoles, han hagut d'assistir a dues classes, la teòrica, on han conegut els principals senyals de trànsit, i la més divertida, la pràctica. L'objectiu principal és promoure comportaments i actituds responsables en relació al trànsit, podent assajar situacions reals.
Exacte, tenen com un petit driving on els expliquen les normes, com han de conduir, les senyals, i un cop venen aquí doncs, tenen una part pràctica, on van per un circuit, inclús gràcies a la col·laboració de l'Ajuntament doncs, també disposem de guàrdia local que els ensenya o els dona el toque si fan alguna cosa mal fet, i el més real possible perquè tinguin ja la consciència de conduir. Fan també temes de com circular en bicicleta, els fan aprendre doncs, com s'ha de circular, les senyals de trànsit, com s'ha de creuar un carrer, com s'ha de conduir, per tant, tots aquests papers ja els fem des de la pròpia policia amb tot tema d'educació viària, però pensem que és una activitat que complementa doncs, aquesta formació que ja estan rebent els nanos. I entenem doncs, que eren oportunitats que ens oferia la Fundació Mafra i vam considerar doncs, que interessava per la ciutat. Ens han explicat les normes de conducció, totes les senyals i això, i que, quan, com tenim que creuar els carrers, quan som vianants, la bicicleta, per on va. A Espanya, durant el 2012, un total de 52 nens van perdre la vida en accidents de trànsit. 40 eren passatgers, 11 vianants i un era conductor. Coincidint amb la Jornada Mundial contra la patologització transsexual, el pròxim dia 19 el col·lectiu Lèsbic, Gai, Transsexual i Bisexual de Terrassa celebrarà una conferència al claustre de Sant Francesc. El col·lectiu reclama que no s'estigmatitzin els transsexuals, ja que no són malalts i és simplement una opció més de vida. Coincidint amb la Jornada Mundial contra la patologització trans, el pròxim dia 19, el col·lectiu Lèsbic, Gai, Trans i Bisexual de Terrassa ha celebrat una conferència al claustre de Sant Francesc en contra de l'estigmatització dels transsexuals. El col·lectiu trans es reivindica com una opció més de vida i no com una patologia com encara avui en dia es considera. Pel col·lectiu, i a diferència de la homosexualitat, el fenomen trans necessita del sistema per integrar-se, però rebutja que es tracti com una patologia amb la discriminació que això comporta. Les persones transsexuals no només reivindiquen el dret a ser com són, sinó que també li fan una demanda a l'Estat o, diguéssim, al sistema. Li demanen que li canviï el nom a la documentació, li demanen que a través del sistema sanitari públic pugui modificar el cos. Per tant, no només és que ens volem emancipar totalment de les etiquetes, sinó que, d'altra banda, d'alguna forma li estem demanant algun canvi. No? Llavors, aquí és on trobo que hi ha una complexitat que el col·lectiu gay, lèsbic o bisexual no té. I en aquest sentit cal filar molt prim i fer propostes molt concretes perquè no s'estigmatitzi en aquest col·lectiu d'aquesta forma i no es regulin aquests processos de canvi. No? A la xerrada també s'ha reflexionat sobre la vida de les persones trans a través de les diferents èpoques, el per què encara en molts sectors socials se'ls discrimina o sobre el futur, sense més explicacions que l'acceptació de la pròpia persona. Dissabte a la tarda, el Centre Cívic Montserrat Roig va acollir la projecció d'un documental sobre la vida al sud del Senegal. El reportatge mostra com viuen els habitants de 18 pobles de la zona de Seiyu. La principal activitat econòmica d'aquesta regió és l'agricultura i la pesca. Els seus habitants estan especialitzats en el conreu d'arròs i diferents fruites i verdures. Tot i així, molts d'ells es veuen obligats a emigrar a Europa. D'aquesta zona, a Terrassa, hi viuen 28 persones. 17 més resideixen a Rubí i Mataró. El dinero para o 45 kilómetros. Obrim avui els esports amb els bons números que presenta el Terrassa en les darreres 5 jornades. Els homes de Miqui Carrillo han aconseguit 13 dels últims 15 punts possibles amb un empat i 4 victòries consecutives. Els bons números, tant en defensa com en atac, han contribuït a que el Terrassa pugi fins a la quarta posició. El Terrassa Futbol Club porta números de play-off en les darreres 5 jornades. Després de la incertesa que va generar el seu joc a l'inici del campionat i que es va traduir en no molt bons resultats, el conjunt de Miqui Carrillo ha sumat 13 dels últims 15 punts possibles. Els agarencs han acumulat 4 victòries consecutives que els han permès arribar i mantenir-se durant una setmana en llocs de promoció. No hi ha cap equip més que presenti aquests números. S'aproximen Rubí i Cornellà, segon i tercer classificat respectivament, amb 12 de 15 punts possibles. L'empat a 0 a l'Olímpic contra l'Escon la quarta jornada, on el Terrassa no va oferir una bona imatge, va significar un punt d'inflexió en la seva trajectòria. En la cinquena i sisena jornada, els de Carrillo es van imposar per la mínima, 1-2 al camp del Rubí i 2-1 a casa contra el Vilassar de Mar.
però sens dubte les victòries més convincents han estat les dues darreres, 1-3 al camp del Sant Feliuenc i el passat diumenge per 4-0 a la Gramenet. En el capítol individual s'ha de destacar dos aspectes que han contribuït a encadenar aquesta bona ratxa de resultats. El Terrassa presenta la segona millor defensa del grup, amb 5 gols encaixats, només superat pel líder, la Muntanyesa, amb 4. El porter Ortega, que ha disputat tots els minuts fins ara, ha estat providencial en més d'un partit. En l'aspecte ofensiu, el nom propi és el de Pedro García, que suma 6 gols en el campionat, ocupant la segona posició de màxims realitzadors. Tot això ha contribuït a que l'equip de Carrillo presenti el quart millor atac, i això que s'ha narrat 3 penals, un d'ells en l'empat contra la Pobla de Mafumet i que va impedir als agarencs sumar els 3 punts. Si no, ara mateix el Terrassa ocuparia la segona posició. No li van tan bé les coses al futbol sala Bonaire Limava, que dissabte va encaixar la tercera derrota consecutiva a la Lliga. L'equip d'Oriol Puigdomènec no va tenir cap opció davant el líder del grup 1 de la tercera divisió nacional, el Lliçà d'Amunt, que es va imposar per 4-7. Després d'uns primers minuts on els agarencs van controlar el partit, el Lliçà d'Amunt va aconseguir un parcial de 0-3 en 5 minuts. Jonathan, autor d'un hat-trick, va marcar 2 gols amb tan sols 20 segons de diferència. Tot i els intents del Bonaire per retallar diferències, els terrassens van mostrar un joc molt irregular durant tot el partit, amb moltes llacunes en defensa que l'equip visitant va saber aprofitar per emportar-se els 3 punts. El Bonaire, últim sense cap punt, visitarà a Club Natació Caldes la pròxima jornada. I parlem ara d'hoquei patins, perquè l'equip masculí de l'Esfèric no ha pogut sumar la segona victòria consecutiva a la Lliga. Després de guanyar al Manlleu la setmana passada, aquest cop el conjunt de Kevin Rodríguez no va poder contra el Lloret, que es va mostrar molt superior en el partit disputat el passat dissabte al pavelló de la Maurina. Un partit, però, que es va haver de suspendre quan restaven 10 minuts per al final, ja que l'àrbitre els va lesionar. El marcador en aquell moment reflexava un clar 1-6 per als gironins, per la qual cosa la remuntada es presumeix força complicada. El partit es reprendrà quan tots dos equips es posin d'acord per fixar una data i ho comuniquin a la Federació Catalana. Dissabte els agarencs visiten la pista de l'Olot en la quarta jornada de la Primera Catalana. I continuem amb hoquei patins. Hem parlat de la situació d'aquest esport amb Bernat De Pablo, un dels metges de la selecció espanyola masculina, campiona del món per 5ª vegada consecutiva. Té 31 anys i ja té 3 medalles d'or al seu palmarès. L'última la que va aconseguir fa uns dies amb la selecció espanyola d'hoquei patins al campionat del món disputat a Angola. Bernat De Pablo no juga, però s'encarrega que la plantilla estigui en les millors condicions possibles. Aquest santcugatenc, que treballa a l'Hospital Mutu de Terrassa i que col·labora amb l'Atlètic de Terrassa, és un dels dos metges que integren l'estaf tècnic de la selecció espanyola. L'altre és el terrassenc Josep Salvador, tot un referent en la medicina esportiva. De Pablo assenyala que l'èxit en aquest últim Mundial té molt a veure amb l'ambient que es viu dins la selecció, integrada en la seva totalitat pels jugadors catalans. La veritat és que a nivell humà és un grup extraordinari, que t'ho posen tot superfàcil, fan tot el que els hi dius. També és cert que potser inclús en els seus clubs no tots estan acostumats a tenir una infraestructura com la que portem a la selecció, que portem metges, fisios, nutricionistes, psicòlegs, que són coses que potser inclús dintre del seu club no estan acostumats. I ells ho agraeixen, clar, estar-se, veure's embolcallats amb una cosa així. Que és el mateix que dic, que per altra banda en altres esports potser quedaria en cus curt, però que això, ells t'ho posen molt, molt senzill. El triomf davant l'Argentina en la final va significar el 5è Mundial consecutiu per a Espanya, que ja lidera la classificació amb 16 títols per davant de Portugal. Uns números que De Pablo espera que rellancin mediàticament aquest esport. Que són resultats històrics i que possiblement cap o molt pocs esports a nivell estatal podran arribar a igualar-ho, això està claríssim. Tots tenim clar que és un esport no mediàtic, treballem el màxim possible per donar-li el màxim de difusió, intentem estar escrivint a Twitter, a Facebook, perquè el màxim de gent ens doni difusió, i en aquest campionat, amb l'excusa, entre cometes, de que era el 5è consecutiu, doncs hem aconseguit això, tenir potser una miqueta més de repercussió pel fet d'això, que ningú abans a Espanya havia fet un resultat com aquest, 5 mundials consecutius. L'any que ve toca europeu i De Pablo vol continuar sumant títols al seu palmarès.
El director de l'ESCAC, Josep Maixens, va rebre ahir al vespre el Premi Nacional de Cultura 2013. Amb aquesta distinció, dotada en 15.000 euros, el Consell Nacional de la Cultura i de les Arts ha premiat el cineasta i director de l'ESCAC per la seva feina en l'impuls i la millora de la indústria audiovisual catalana. Els guardons es van lliurar en un acte al Saló del Tinell de Barcelona. Format en Història de l'Art i en Cinematografia, Maixens ha aconseguit els màxims reconeixements docents i universitaris i d'altres guardons internacionals a l'entorn del món audiovisual. Entre ells, el de l'Acadèmia Espanyola de les Artes Cinematogràfiques, el 2010, el Premi Honorífic del Cinema Fantàstic de Sitges o la Medalla de la Ciutat de Terrassa, el 2012. Maixens va impulsar la fundació privada de l'ESCAC i va crear l'actual Escola Superior de Cinema, de la qual n'és el director. Aquest any han estat un total de 10 les persones i entitats guardonades. Si voleu, tenen tres. Ho intentarem. Podem fer una mà. La Fundació Torre del Palau reedita en català un llibre sobre el beat Jaume Puig. Precisament el religiós serà beatificat diumenge a Tarragona, junt amb 22 persones més de la diòcesi de Terrassa. Humanament parlant, és terrible. El religiós terrassenc Jaume Puig i Mirosa serà beatificat el pròxim diumenge a Tarragona, junt amb 22 persones més de la diòcesi de Terrassa. Jaume Puig va morir en mans d'escamots d'incontrolats a Blanes l'any 1936, als inicis de la Guerra Civil, quan era director del Col·legi Santa Maria. Ara serà beatificat juntament amb 522 màrtirs més de la Guerra Civil en un acte religiós el pròxim dia 13. Coincidint amb el procés de beatificació que va arrencar als anys 90, la Fundació Torre del Palau ha presentat un llibre sobre el beat terrassenc aquest dimarts al Centre Cultural. El llibre és una segona edició, ara en català i amb nous testimonis, del que va escriure el germà del màrtir i monjo de Montserrat, Pere Maria Puig, als anys 60. El nebot del beat, Joan Puig, signa aquesta renovada edició. No hi ha res extraordinari, però va viure durant tota la vida, diríem, doncs, seguint el seu objectiu, que era ser un bon sacerdot i religiós, i a la vegada doncs ser un eficient educador, perquè ja que es dedicava, diríem, a l'ensenyament. Per tant, diríem, no hi ha un acte de dir, mira, el recordem per això, no el recordem per tota la vida. Però quan va morir, vull dir, en realitat ja tots deien que era un sant, no perquè l'havien matat, sinó per la seva vida. Primogènit d'una família cristiana i devota de Terrassa, Jaume Puig va néixer el 1908 i es va ordenar sacerdot el 1932. El 2012, el papa Benedicte XVI va signar el decret pel qual es reconeix el martiri i beatifica a tots els que integren el grup al qual liderava dels fills de la Sagrada Família. L'Associació de Poetes Terrassens ha organitzat una nova trobada aquest dimarts a la tarda. En aquesta ocasió s'han pogut escoltar els versos de Dolors Cuní i Ramon Díez. L'acte ha tingut lloc a la seu de l'Ateneu Terrassenc, al Vapor Gran. Demà dijous es farà una altra sessió sota el títol Record de Salvador Espriu, 1913-1985. La setmana que ve l'associació té prevista una tertúlia a partir dels poemes de Maria Pérez Soler Espinauba, a la seu d'Òmnium Cultural, al Centre Cultural. Fixar-me en una cosa, ponerme una etiqueta con denominación de origen, ser de una red... Mascarons. Sant Cugat del Vallès acollirà a partir de diumenge el seu 13è Festival de Poesia, un certamen amb més de 50 propostes que giraran al voltant dels versos de Joan Margarit com a poeta d'honor. Durant la presentació del festival, el poeta ha reivindicat la poesia com a arma per lluitar contra la crisi de valors i l'econòmica que estem vivint aquests dies. El poeta d'honor del Festival de Poesia de Sant Cugat, Joan Margarit, ha reivindicat el paper de la cultura en l'actualitat. Ho ha fet aquest dimarts durant la presentació de la 13a edició del certamen. Aquesta societat complexa, o es viu amb cultura, o això serà un desastre. En aquest sentit, és per mi l'utilitat que en aquests moments té i pot tenir la poesia. Més d'una cinquantena de propostes ompliran de versos els carrers i escenaris de la ciutat amb motiu del festival que començarà diumenge de la setmana vinent i s'allargarà fins al darrer cap de setmana d'aquest mes. És tot un honor poder comptar amb un poeta de la talla del Joan Margarit i gaudir-ne en els diversos espectacles i recitals que hem pogut preparar, perquè tothom
conegui més i millor, més a fons, i a partir d'ell mateix i de la força mateixa de quan ell recita els seus propis poemes, que és un espectacle. Joan Margarit pren el relleu a Francesc Garriga Barata com a poeta d'honor. Com dibuixar? Com resseguir, potser comprendre silencis? La novel·la Olor de Colònia, de l'escriptora afincada a Terrassa, Sílvia Alcàntara, s'estrenarà com a telesèrie a TV3 els dies 14 i 15 d'octubre. El llibre mostra la vida i les intrigues d'una colònia tèxtil del Llobregat des del 1953 fins als anys 60, quan entra en crisi i en un progressiu abandonament. La sèrie ha estat dirigida per Lluís Maria Güell, i entre el repartiment hi ha noms tan coneguts com Pep Planas, Maria Molins, Míriam Iscle, Toni Sevilla, Fermí Reixac o Marta Angelat. Amb imatges d'aquesta producció televisiva us deixem avui. Tindreu més notícies al terrassadigital.cat. Fins demà, que vagi molt bé. Sí, això sí. Dins el magatzem.